2015, col·lectiva autonòmica, àmbit valencià, el nou valencianisme juvenil, per la seva llavor en defensa i promoció de la llengua i cultura valencianes autòctones, per la seva defensa dels drets humans dels col·lectius sexuals marginats i per la seva acció social contra la discriminació sexista, és per a l'Associació Cultural Juvenil Reina de València Gais i Lesbianes. A continuació, anem a veure la biografia, la vida i l'obra del premiat. Un repàs o resum, tant en imatges com en vídeo. L'Associació Regne de València Gais i Lesbianes va néixer el 11 d'agost del 2008. Hem participat en diferents activitats del món valencianista com del col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. Hem organitzat concentracions del Dia contra l'Homofòbia, hem participat en el orgull de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals de València i també de Madrid, mostrant nostres símbols valencians i del col·lectiu LGTB. Hem fet xarles, conferències i activitats de tot tipus. També hem organitzat homenatges del 25 d'abril als maulets, als que considerem uns héroes de nostra pàtria valenciana. També hem participat en diferents fires, com per exemple Valencianisat, Trobem-nos o la Fira d'Entitats Valencianistes. Moltes gràcies. Preguem el representant de l'entitat CUT de la representació, per favor, que ens dirigisquen unes paraules. Estic nerviós, Bon dia a tot el món, que volia donar les gràcies al grup cultural il·licitat Tónico Sanzano Mora per otorgar a l'associació que presidís este gran galardó dins del món valencianista i que a la volta és una mostra més de que el valencianisme evoluciona positivament cap a una societat més tolerant i millor. Este premi ens agradaria dedicar-se-lo a l'única persona que des de la nostra fundació en 2008 va apostar per nosaltres al 100% i col·locar-nos dins del círcul d'associacions valencianistes, sense complexos. Allà on estigues, va per tu. Manolo Soler, moltes gràcies. Recordar que Manolo Soler també va ser premiat de la Palma Dorada nostra.